Em sembla que és un bon moment per parlar de la llengua catalana i més generalment a tota Europa, de les llengües de tots els països que estan a Europa. Un bon moment per Catalunya, un bon moment per la part francesa de Catalunya, i per això s'organitza el LibDub, és a dir, el fet de poder parlar la seva llengua, tot i siguent en un estat que no la té reconegut. El dissabte 31 de març es farà al peu del Castellet una gran manifestació i hem de ser-hi com més millor, però més de 6.000 tant que possible, per tenir el record mundial de reunió de gent a favor d'una llengua local i que en aquest cas sigui la llengua catalana. Doncs us dono cita per al dissabte 31 de març a les 2 de la tarda per fer aquesta manifestació amb tota una sèrie de gent i amb el poema i la música de Jordi Vara, però arreglat de manera més moderna.